I com cada dimarts parlem d'economia amb la nostra companya Neus Bardola. Bona nit, Neus. Bona nit, Anna. De què parlem avui? Doncs avui parlem de la segona edició del Motivation Day, una jornada que per segon any consecutiu ha acollit Fira Reus i que coincideix amb el ja conegut Blue Monday, el que es considera el dia més trist de l'any. No obstant, des de Fira Reus li han volgut donar la volta a la truita, convertint així aquest dia tan negre en una oportunitat per a les empreses del territori per conèixer diferents eines que els ajudin a fomentar la cultura de la felicitat a les seves empreses. Així ens ho explica el director de Fira Reus, Eduard Vicente. Des de Fira Reus fa tot just un parell d'anys que vam decidir que aquest que es considerava el tercer dilluns del mes de gener, que era a priori, segons els psicòlegs, el dia més trist de l'any, perquè coincidia que era el retorn de les vacances amb una data que també acostumava a ser meteorològicament molt adversa i també que coincidia en plena costa de gener, vam decidir convertir aquesta problemàtica en una oportunitat i vam pensar que possiblement seria un dia destacat per parlar de tot el contrari, és a dir, de la motivació i de la implicació en els llocs de treball. L'any passat, Neus, en aquesta primera edició, es va tractar quina influència tenen els hàbits saludables en els mateixos treballadors i, per tant, les empreses. Quin ha estat el tema d'enguany? Doncs enguany s'ha parlat de la cultura organitzativa de les empreses. Així doncs, i a través de diferents portaveus d'empreses d'èxit que treballen sota aquest model d'empresa feliç, s'ha posat en relleu la importància de generar dinàmiques que fomentin la implicació dels treballadors. Enguany ho hem enfocat, en aquest cas, molt més a tot l'àmbit de la reorganització i la reestructuració de les empreses. És a dir, en un moment com l'actual, amb tota la transformació digital, què poden fer les organitzacions, què poden fer les empreses perquè els seus treballadors siguin més feliços i que, per tant, la seva productivitat, la seva implicació amb el projecte sigui més gran. Amb aquesta reflexió que ens fan, pot semblar que només les grans companyies o les grans empreses poden dur a terme aquest tipus de salut, diguéssim, empresarial. Què passa amb els petits comerços, Neus? Doncs la veritat és que és justament el contrari i va ser un dels temes més destacats de la jornada. Vinga-m'ho. De fet, una de les coses que es destaquen avui és que realment qui té sovint més dificultats per implementar aquest tipus de canvis organitzacionals són les grans companyies. És a dir, una companyia amb 2.000 treballadors, és molt difícil que els 2.000 treballadors d'aquesta companyia tinguin clar quins són els valors de l'empresa, no? Quina és la cultura organitzativa. En canvi, amb una empresa petitona de 5, de 8, de 10 treballadors, la cultura empresarial, que sovint ja ve dels propis propietaris i els valors, que en essència també són dels propis propietaris, haurien de ser més fàcils de transmetre. I per veure que aquesta cultura de la felicitat és possible, nosaltres hem parlat amb una de les empreses del territori que ja va néixer amb aquesta filosofia. Es tracta de Freshly Cosmetics, una empresa digital dedicada a la cosmètica natural que ha tingut un gran creixement en els últims anys. De fet, i tal com ens explica la seva talent manager, Laura Latorre, una de les claus del seu èxit és que tots els treballadors vagin a una i es sentin partícips d'un gran projecte. La manera d'organitzar-nos, sobretot, és definint molt bé les responsabilitats i el rol que cadascú té dintre de l'equip. Ens organitzem per àrees, però dintre d'aquestes àrees el que treballem són projectes transversals en els que totes les àrees hi participen. De manera que al final la clau és que qualsevol persona de l'equip està totalment implicada en el projecte. Tots anem a una amb un objectiu comú i això és la clau de l'èxit del nostre creixement. Doncs Neus, tanquem la secció avui amb aquest impuls de motivació. Ens veiem la setmana que ve. Fins dimarts, Anna. Que vagi bé, bona nit.